Hola, soc la Jordina Consellas Berguedà del Col·legi Verona Sagrat Cor de Tarragona i ara us explicaré la meva experiència fent el treball de recerca. El meu treball anava sobre l'eficiència pel mecanisme de l'obtenció de farina actual respecte al tradicional en base al disseny de les diferents màquines. Vaig emprendre una recerca bibliogràfica amb un llibre on explicava molt bé tot el procés per l'obtenció de farina i em va ajudar molt per fer la part teòrica. També vaig fer una recerca per internet de tota l'evolució de l'obtenció dels mecanismes per l'obtenció de farina al pas dels anys. Vaig tindre la sort de poder contactar amb l'antic fariner de Santa Coloma de Queralt, que em va respondre molts dubtes. A més, em va poder fer una visita guiada al poble, a la farinera, l'antiga farinera, que ja està tancada i ara han fet un lloc de visites a Santa Coloma de Queralt. Gràcies a aquest treball he pogut concloure que el mecanisme per l'obtenció de farina actual no és més eficaç que el tradicional parlant del disseny de les màquines, ja que el disseny no ha canviat. Sí que és més eficaç si parlem sobre l'energia que rep, llavors va més ràpid, o sobre les quantitats que hi posen. Abans eren més reduïdes i ara ja són més tonelades i tot en grans quantitats. L'experiència fent aquest treball ha sigut molt bona, ja que al principi potser podia ser un treball una mica avorrit, però em va agradar molt fer-ho i veure tota la farinera per dins, la maquinària al detall, i va ser una gran experiència, però ja està. I espero que s'hagi quedat un bon treball. He sabut com fer un treball de recerca amb tota la introducció, la part teòrica, la part pràctica, la metodologia i finalment les conclusions.